Obre els ulls, petita. Ha començat el teu viatge. Jo sóc el teu germà gran, en Blai. Vull explicar-te, perquè no ho recordaràs, tot el que hem fet aquest primer any de vida junts. Ui, m'has adormit. Molt bé. Vas néixer en pandèmia. Els primers mesos vam haver de descobrir món a prop de casa, al mar, al Pirineu. Però el teu primer estiu el vam passar lluny. Vam recórrer durant un mes i mig a Europa en autocaravana i l'inici del viatge va ser aquí, la maternitat d'Elna, el lloc que et dóna nom per la història de solidaritat, valentia i lluita. I des d'aquí, 5.000 quilòmetres per carretera, 8 països i 50 dies per a Europa. A Eslovènia vas començar a fer sorollets amb la boca i vam celebrar els teus 3 mesos. A Croàcia et vas descobrir els peus. A Àustria vas començar a donar-te la volta i a sostenir el cap. I a Suïssa et va sortir la primera dent. Quan vam tornar a casa ja feies una talla més de bolquer. I quantes olors vas sentir, quants colors diferents vas observar, quants sons nous vas escoltar. Tu, jo, nosaltres, sempre canviant després d'un viatge. Res del que ens passa ens deixa indiferent. Després d'aquell estiu va venir el primer Nadal i vas agafar el primer avió. I a Brussel·les vas veure com nevava per primera vegada. Està nevant, Elna! Uau! Quan tenies 10 mesos, vas gatejar per primera vegada sobre un volcà. Va ser a Fuerteventura, on vam saltar i arrebossar-nos amb la sorra de la zona de Corralejo. Després vas fer un any a Disneyland París i vas aprendre a caminar. La primera vegada va ser a la platja. Aquell estiu ens esperava una de les aventures més emocionants. Primer vas fer els teus primers passeigs a la gran mesquita d'Abu Dhabi. La següent parada va ser la ciutat de Kuala Lumpur, on vam banyar-nos a una piscina infinita, menjar fideus, vam jugar al pati d'un temple xinès i vam observar micos en llibertat. Després vam agafar un avió i vam banyar-nos junts en platges desertes. Vam veure tortugues marines, peixos de diferents mides i colors i fins i tot tauronets petits, d'aquells que no mosseguen. La gent d'allà se t'acostava a dir-te cosetes i a fer-te fotos. Eres una nina bonica per a ells i t'admiraven.
Està fresquet, No? Ja està? Aquells primers mesos de vida que et van anar omplint d'experiències i emocions han fet que siguis com ets avui, oberta, riallera i segura de tu mateixa. Probablement quan siguis gran no ho recordaràs, Elna, però jo sempre estaré al teu costat per explicar-t'ho.